Pobresa energètica. Un concepte que sentim sovint, però què entenem per pobresa energètica? Al novembre de l'any passat a Reus, una dona de 81 anys va morir en un incendi provocat per les espelmes amb les que il·luminava la seva llar. Gas natural li havia tallat la llum. A Tarragona, especialment a Ponent, el Serrallo i la Part Alta, ja som 13.000 persones en la mateixa situació. Només el 2015, 129.000 llars catalanes es van quedar sense llum. 15 famílies cada hora. Sense aigua, sense gas, sense llum. Però els culpables de tot això som nosaltres? De cap manera. La pobresa energètica no és no poder estalviar, tenir una finestra trencada o no saber escollir el millor contracte. La pobresa energètica és fruit d'un model de gestió injust que tendeix a mercantilitzar-ho tot. Un sistema polític i econòmic on els preus són abusius i poc transparents. Les persones vulnerables estem desprotegides i el poder es concentra en un grapat de companyies. Empreses que any rere any acumulen més i més beneficis. 1.086 milions per Endesa, 1.502 milions per Gas Natural Fenosa, 2.422 milions per Iberdrola. La factura de la llum ha pujat fins un 80%. I quina ha estat la resposta de les institucions? A Tarragona es va crear la Taula de la Pobresa Energètica, la qual només s'ha reunit un parell de vegades, prenent mesures insuficients i amb diàlegs que no han portat enlloc. Davant d'aquestes injustícies, no ens hem resignat. Ens hem organitzat en plataformes com la Plataforma d'Afectats per la Hipoteca i l'Aliança contra la Pobresa Energètica. Gràcies a això, vam poder engegar una iniciativa legislativa popular per crear la Llei 24/2015, aprovada al Parlament de Catalunya. La Llei contra l'Emergència Habitacional, que ha frenat més de 30.000 talls de subministrament. Com? Mitjançant l'anomenat principi de precaució. Un principi que les empreses han de seguir abans de qualsevol tall, obligant-los a demanar un informe a serveis socials per conèixer la situació de la família afectada. Malauradament, aplicar aquest principi és com córrer una prova d'obstacles que seguim denunciant. Falta de voluntat de les empreses per complir la llei, lentitud de les administracions per desenvolupar-la, ineficiència per demanar responsabilitats, saturació dels serveis socials. Volem solucions més enllà de l'emergència. Per atacar l'arrel del problema hem de fer un pas endavant, organitzant-nos, pensant, desenvolupant, fent incidència política i social, construint models de gestió alternatius de persones i per a persones. Per tot això, trobem-nos i somiem juntes. Avancem creant xarxes de suport com han fet l'APE i la PA, que només a Tarragona ja han aconseguit 46 lloguers socials i més de 600 dacions en pagament. Omplim-nos d'energia i solidaritat per canviar aquest model injust. A la feina, al barri, a casa, perquè un altre model és possible. Perquè un altre model és necessari.